No. Us ho hem d'explicar una mica. Lo veure és que venim per al veure. Passa junts, ho sigueu. Passa junts. Feu lloc. Fes mera. Espereu una miqueta, que penso que falta veure. Bueno, estem situats ara mateix a l'entrada dels segadors. Que siguin tots alineats, que siguin alineats. Ja us diré, segadors, jo, quan comenceu a entrar, perquè els visitants i turistes, observadors, càmeres i tot el que sigui, us volen entrar. Però abans era molt típic, que abans d'entrar l'amo de la terra, els obsequiava amb algo dolç. Algo dolç, com era campió, que no fossin menys. No. Biscuit, i també vidó. Sí. Moscadell, tu vigues així. En cap tranci. No era així. Sí, senyor. Molt bé. Pues a mi m'agradaria també presentar-vos al senyor Ramon Pagà, Bertomeu, que és de mal nom el senyor Baila, però no sé si l'han sequestrat o se l'han endut per a una altra sega, però per aquí no el tinc. Ves repartint. Enguany no, però li toqués si deu el partit de l'Ordre. Bueno, de moment han de fer gana. Han de fer gana, s'està repartint campió. I que són més típiques galetes, de l'època vintage, dels anys 60 i 70. I després un traguet de vidó. Un traguet de vidó.